en Tabernas de la Bedina. Y yo pasé de marzo de 2011. A las 2:15, reunidos los miembros del jurado cualificador de los monumentos infantiles de los falles de 2011, designados por la Junta Central Fallera. Julio Martí, Carlos Sapiña. Y Ana Montañana decideixen atorgar els premis als monuments infantils de la següent manera i ordre. Sisè premi, Falla Passeig. Maria. Cinquè premi, a la Falla Portal. Premi Falla la Dula. Tercer premi Falla Prado. Segon premi Falla Cambro. Primer premi, Falla la Vía. En Tabernes de la Valldigna, dijous, 10 de març, a les 13:30, reunits els membres del jurat qualificador dels monuments grans de les falles del 2011, designat per la Junta Central Fallera, decideixen atorgar els premis als monuments grans de la següent manera i ordre. Sext premi, Falla Prado. Cinquè premi, a la Falla Cambro. Quart premi, a la Falla Passeig. Tercer premi, a la Falla Portal. Segon premi, a la Falla La Vía. Primer premi, a la Falla La Dula. Lliurament de premis. Enhorabona a totes les falles i fins l'any que ve.